de silenci que des d'ací t'arriba. No calles si no vols. T'ha d'arribar igual. Però si vols... Jo tem la muntanya a la nit, i a la nit a la muntanya torne. Digues el meu nom, ocell, larva, carícia, ara que ningú ens escolta, ara que no hi ha ningú, ocell, digues. Ara que estem sols, digues el meu nom, ocell, larva, carícia, però jo... M'hi sentia com un vell pastoret pasturant la molsa sacra en el seu viatge lenta per la superfície terrestre. Una petita part del seu lent viure.